Els actes del Dia contra la Violència de Gènere van començar a l'Iesto Pairet, on els alumnes es van involucrar preparant un maniquí challenge i l'acció de tacones rojos contra la violència. Hola, som l'equip de mediació de l'IES Benaguasil i avui, 25 de novembre, és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. I en el nostre institut hem fet un challenge que està molt de moda, que és el Mannequin Challenge, que és paralitzar-se tots i ens han gravat per després fer un muntatge. Jo sóc Inés Rubio i formo part de mediació. I la mediació consisteix en arreglar conflictes de forma imparcial, que no estàs ni a favor d'un ni de l'altre. Lo que hem fet avui, a part de lo del Mannequin Challenge, ha sigut pintar sabates de roig simbolitzant a les dones i la violència que estan sofrint. Les sabates són cadascuna de les dones que ho estan patint i el roig simbolitza la violència. Estem celebrant avui el dia 25 de novembre i així a l'Institut li donem molta importància a aquest dia perquè és una ocasió per a que tot l'alumnat i el professorat fem una demostració de que estem en contra de la violència cap a les dones. Sabem que un dia no soluciona el problema tan greu, però pensem que d'alguna manera en l'educació és on està la base per a poder canviar les coses. Enguany hem realitzat una campanya que es diu Passos a favor de la... Passos sense violència. I està basada en l'obra d'una artista mexicana que en el 2009 va fer una instal·lació amb sabates roges per tal de visualitzar els feminicidis de Ciudad Juárez, en Mèxic. Nosaltres hem reinterpretat aquesta instal·lació prenent de sabates roges en l'institut, les sabates perquè són una de les poquetes coses que queda de les dones quan desapareixen o moren, i roges perquè simbolitza la violència i la sang. Hem fet aquesta reinterpretació i avui, 25 de novembre, hem acabat la campanya fent una mateixa instal·lació al pati. Durant tota la setmana hem estat replegant sabates, pintant-les de color roig, de forma que tota la comunitat educativa ha participat d'aquesta campanya. I avui, 25 de novembre del 2016, hem despertat amb la notícia d'una altra dona assassinada a mans de la seva parella, del seu nòvio, crec que era, perquè tenien 20 i pico anys els dos. Aleshores pensem que encara queda, encara no, falta moltíssima faena per a fer, moltíssima. I ojalà que això no fos una activitat puntual del dia 25 de novembre, sinó que tots els dies, des de les nostres classes, treballem contra la violència masclista. Todos los alumnos del centro, especialmente los mediadores, han colaborado para que esta actividad la podamos hacer. Hemos pasado por las aulas pidiendo esos zapatos viejos que día tras día traían los alumnos. Durante los patios, los mediadores pintaban esos zapatos rojos que hoy hemos expuesto en el patio para poder hacer la actividad. Damos las gracias a todos los alumnos y todos los profesores que han hecho posible que esto se haga. Sí que quiero decir una cosa. Desde el IES Benaguasil, cultura contra la violencia de género y a favor de la convivencia siempre. Y de la paz. Acte seguit, els alumnes van assistir a les jornades de conflictes entre parelles adolescents. Una edat complicada on s'aprenen la majoria de les conductes amb la parella. L'adolescència en si és una etapa evolutiva, com ja sabeu, i estem vivint de molts canvis. Canvis a nivell físic, a nivell psicològic. Sabem per lo que estem passant, però realment, aunque nos enseñan a comer desde pequeñitos, nos enseñan a todo pràcticament. Pero nos han enseñado a relacionarnos con iguales, a relacionarnos a nivel de pareja. ¡No a la violencia de género! Aquesta setmana hem dut a terme diversos actes per a sensibilitzar a la població de valors com la igualtat. Des de ben menuts volem que s'involucren i hem fet diversos tallers, contacontes, per a fomentar la igualtat. Este matí també hem estat en l'IES, en unes jornades que van a desenvolupar-se durant tot l'any per a alumnes de secundària i batxiller, i ara mateix acabem de llegir el manifest contra la violència de gènere, i el diumenge també hi haurà un concert d'òpera amb motiu d'aquest dia.
Un any més, l'Ajuntament de Benaguasil se suma a la crida de Nacions Unides de commemorar el 25 de novembre com a Dia Internacional d'Eliminació de la Violència contra les Dones. Els actes del dia van concluir amb la lectura del manifest per part de la regidora d'Igualtat, unes paraules de conscienciació de l'alcalde Ximo Segarra. Recordar-se de la memòria d'aquelles 40 dones, 40 víctimes que portem en el que portem d'este any del 2016. Desitjant que no hi se sumi ninguna més a esta nombrosa llista. I un minut de silenci amb senyal de respecte per totes les víctimes de la violència de gènere.